Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Així sona un dels tallers de l'onzena edició del Jota Campus que se celebra del 23 al 30 de juliol a Poblenou del Delta. L'oferta pedagògica conté 20 tallers de 6 hores lectives amb disciplines de cant, dansa, instrumentació, percussió corporal, clown o la descoberta del territori. Hi ha molt d'alumnat que ve d'arreu de Catalunya, d'arreu dels països catalans, interessat pues, en cantar. I a part de cantar, pues, ballem, toquem i fem altres activitats que no tenen tant que veure en la música, però sí en la cultura popular i fins i tot en la descoberta del territori. L'edició d'enguany anirà dedicada a Pau Riba per la seva incidència en la música i cultura popular. Perquè és un músic que aporta moltíssim a la música i a la cultura popular a Catalunya, per tant, li dedicarem la cloenda i li dedicarem en alguns dels tallers pues hi haurà un record al Pau Riba, per exemple, la pallassa Pepa Plana, que farà dos tallers, farà un se dirà Llebrícia i l'altre Tortugàlia. Llebrícia i Tortugàlia és un poema de Pau Riba que ella dividirà en dos tallers de clown especialitzats. I bé, en aquest aspecte l'anirem recordant. Els grups reduïts de cada taller i el bonic entorn permeten a l'alumnat gaudir d'una magnífica experiència que molts d'ells tornen a repetir en altres edicions del Jota Campus. De robar els filets que tothom ja ho sap.